un de l'antologia Estels de paper i dos del meu poemari Guarda'm el secret. Deixa'm explicar-te. Visc un exili ple de records, de batecs, d'imatges, d'èria per trobar la serenor que pot donar la distància. Enmig d'aquesta barreja sensitiva només puc veure com sura una ànima plena de nafres. Trenc d'alba. A veure, ara que tinc més anys que promeses per complir, més xepa que pit, més urpades que carícies, tot i això, o potser per això, vaig a la recerca, en cada trenc d'alba, del goig pel nou dia, aferrant-me per no perdre ni una purna de bogeria, ni un toc d'ingenuïtat, per reprendre l'alenada, per sentir-me viva, com si fos el primer dia, com si fos l'últim, com el que estrena un vestit o rep un regal inesperat. M'agradaria convidar a David i llegiria en ell Guarda'm el secret. Anem a guardar el secret del mal guardat. Guarda'm el secret. Si et sé a prop, el cor es dispara. Si et sé lluny, el buit és immens. Si amb tu tanque els ulls, un minut és l'eternitat. Si fregues la meua pell, em vestís de desig i les espurnes encenen la passió. Pel sedàs del sentiment passe les teves paraules i tan sols vull escoltar les que han nascut per a mi. Escric les lletres del teu nom, només, pel plaer d'acariciar-les. Guarda'm el secret perquè t'estime i per si algun dia no hi soc, En un raconet de la memòria. Guarda'm aquesta cosa. guarda'm.